Vaig malgastar força saliva l'altre dia amb l'Octavi. Va ser un dels millors exemples de la meva carrera de professor. Vaig intentar d'explicar-li la relació entre la llargada d'una frase, el sentiment i la respiració. Molt bé. Doncs després d'aquesta llarga explicació, l'Octavi em va contestar sí, ja ho he entès, ja ho vaig fer l'última vegada. Això demostra que no havia escoltat ni un segon el que li acabava d'explicar. Hagués preferit que m'hagués contestat m'estan pipant. Mestre, no podia dir que no l'havia entès, perquè l'havia entès. Si ho haguessis entès, no m'hauries contestat ja ho vaig fer l'última vegada. Li vaig dir això perquè em creia que ho havia fet l'última vegada. I la setmana passada ens vas donar exactament en les mateixes condicions els furors d'Orestes. Creiem saber el que és respirar. Es notava que era sincera, perquè ho he estat. Es notava? Sí, no. Al principi ha intentat de fer el que vostè li havia dit, sense poder. Ella no li parla prou a don Joan, que no toca de peus a terra. No hi estic d'acord. Li parla massa, precisament. No pot retardar ni un instant. No vinc pas aquí plena de la ràbia que m'heu vist esclatar no fa gaire. I vos mateix podeu veure'm ben canviada. No respirava sinó venjança. El cel... No ho has aconseguit. Me'n vaig. És tot el que us havia de dir. Senyora, és tard, no us n'aneu. Se us allotjarà tan bé com es pugui. No, don Joan. No em retingueu encara més. Senyora, quedeu-vos. Us asseguro que res no em faria tan ple. I que no respirava sinó venjança. El cel...